Bona nit, benvinguts a tots. Com vosaltres sabeu, estem en aquestes fetges en la celebració del 750 aniversari i la comissió assessora que tenim del 750 aniversari, a la qual jo crec que hi ha que fer-li en aquest moment també un homenatge d'agraïment per l'esforç i la dedicació que estan tenint perquè tinguem una celebració del 750 aniversari a l'altura del nostre poble. Va fer la proposta de que nombrarem fill adoptiu a don Miguel Ángel López de Gil. Estem segurs que el guardarà en tot el carinyo en què el poble de Sueca, tot el poble de Sueca, li dedica. Moltes gràcies.